En aquesta casa, com ja sabeu, les presentacions de llibres són habituals i, a més, n'hi ha durant tot l'any. Aquesta setmana prèvia a Sant Jordi es presenta una guia de papallones per a nois i noies que ha fet Màrius Domingo. El dimecres tenim una sessió que hem titulat Eines per llegir poesia, basat en un llibre de l'Helena Martínez Ferreruela, que es diu La casa de les absències. I després, a final de setmana, el divendres, es presenta el llibre Montverd de Josep Santasmasses. A més, el dia de Sant Jordi, l'Institut d'Estudis Vallencs posa la seva paradeta de llibres amb totes les publicacions que es fan aquí, que són moltíssimes. Convidar a tothom a que participi activament. A més, no només això, sinó que les presentacions continuen durant tot l'any. Des de la Comissió de Llengua i Literatura es fa la revista Valls de Lletres, que surt un cop a l'any, i després una de les coses més potents que es fa és el Convit per la Llengua. Enguany és la tercera edició en la qual es fa i és un projecte molt interessant per tal que la gent es treguin l'hàbit de canviar el castellà en totes les converses i mantinguin totes les converses en català.